Va ser el primer centre de dia per a persones amb diversitat funcional públic que tindrà Gandia i la Safor i és un dels projectes socials més anhelats, peleats i desitjats d'esta legislatura i de moltes en esta ciutat. I ve a cobrir una de les principals necessitats de les famílies relatives a l'atenció d'aquestes persones. I això és fruit de la col·laboració entre diverses administracions, on vam exigir en diverses ocasions que la nostra ciutat no es quedara com s'havia quedat al marge de les inversions previstes en el nou mapa sociosanitari de la Conselleria a través del Pla Convivir. I vam tindre l'avantatge de cridar a la porta de la Diputació de València, de pelear el projecte, de que la Diputació ens avalara i d'aconseguir, per a mi, una de les imprescindibles inversions d'este mandat, que són els 4 milions d'euros de la Diputació de València per fer realitat este projecte. Si una administració ens tanca les portes, ens les obrirà una altra. Si se'ns tanca una oportunitat, buscarem una de nova. Si ens diuen que no, buscarem que siga que sí. I aquesta és la manera com tenim i com tindrem de pelear els projectes estratègics que considerem essencials i bàsics per al present i per al futur de Gandia. I per això, sols per això, és una realitat del centre de dia de diversitat funcional intel·lectual.